Dissabte passat, la pista coberta del Parc Pompeu Fabra va acollir la 7a edició de la Fèria d'Abril de Cardedeu. Aquest acte, organitzat per l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi, va comptar amb gent de totes les edats. Va tenir lloc des de les 12 del migdia fins les 2 de la matinada. Van actuar diversos grups, com ara l'Associació Rociera de la Roca del Vallès i l'Escola de Sevillanes del Barri del Poble Sec. Tots els actes eren gratuïts. D'altra banda, 14 persones van treballar perquè tots els assistents tinguessin l'oportunitat de menjar allà mateix. Es venien entrepans, tapes típiques de la zona andalusa, refrescos, cafès, etc. Ens hem llevat i sabíem que hi havia la Fèria d'Abril, ha vingut un amic del País Basc i hem decidit venir a fer una cervesa. Aquesta trobada va suposar una oportunitat per reunir cardedeuencs i altres pobles amb l'objectiu de recordar els trets propis de la cultura andalusa.